Bé, primer de tot agrair-vos la invitació d'any rere any ens feu arribar i que podem venir aquí i passar una bona estona i podem anar fent el repàs de totes les coses que van passant a Berga. Em deixeu apartar una mica la llum aquesta perquè només veig focus. És motiu de garrofa per l'any que ve. No, aquest any el que volia fer, a part de felicitar tots els que han participat, els que han guanyat, Roger, Martí, hi ha coses que no canvien mai, però els participants de les garrofes i els que no han guanyat, any rere any es van canviant. Per sort aquest any també hi ha nous participants com el Ferran, la Mari ja va fer l'any passat, però també l'Ernest, també agrair i felicitar-vos per la vostra participació. I abans de res, també demanaré a la Maribel que quan hagi vist aquest llibre me'l dediqui. Bé, com que ja va ser tradició per aquestes festes, es veu que l'alcalde ha de llegir les garrofes i preneu tota la bona fe, tota la bona voluntat, però fem el que podem. Abans de venir a sopar, amb els de la farsa, hem pogut celebrar una nova victòria del Barça. Aquest any, sent jubilat, has tingut gran feinada. Doncs per tota la ciutat ja tothom recomençada. A Berga Sud, al Pavelló, a la plaça Sant Joan, a tot arreu treballant per fer Berga millor. Unes valles a l'entrada és el que s'hi vol posar. Quina idea més estranya per al rotonda d'acabar. Altres obres no es mantenen, tenen inicis sense fins. Ja sabeu de què parlem? De la rasa dels molins. I és que hi fem un experiment, que el Nobel optarà. Com es pot anar més lent a l'hora de treballar? Veient l'èxit del bus, l'Ajuntament ja estudia per evitar algun embús fer el metro de Pinsania. Sortirà de la Vall d'An, en parada a la Brana, i us portarà en un instant fins aquí, a la Cabana. Tenim crisi, ja ho sabem, a l'Ajuntament també, per això ara preparem idees per l'any que ve. Per poder tirar endavant i tenir algun dineret, ara estem plantejant de llogar un tal Millet. Si cal, cantarem una mica, o farem un orfeó, per tenir l'arca més rica i no es trenyi el cinturó. El Berga Park obrirem i atendrem algun turista. Per començar hi posarem la Maribel de recepcionista. Acontentarem el client muntant una discoteca on ensenyarà el seu talent de disjockey, la Carmeta. Per controlar el galliner i no s'esveri cap persona, sens dubte hi tindré el segurat de Bajona. La Rosa us prepararà uns vols en parapent, que us portaran en un moment de caral fins aviat. El Vegas de cambrer donarà molt de joc i el Vima de bomber ho domina, això del foc. Fins als 70 se'n fa creus, dels mals de cap creats per una colla d'europeus per no acabar socarrats. I apa, ja ens tens a l'instant alcalde i regidor que trisca cap a Madrid volant per convèncer algun ministre. Qui s'ha hagut d'espavilar són els funcionaris municipals, ara tenen que fitxar com ho fan tots els mortals. I és que els han ben fumut. No ens era norma habitual esmorzar i fer el vermut dins l'horari laboral. I a la meva secretària, que no té mai massa temps, la faig treballar de matinada perquè no surti en contratemps. Deixeu-me també un moment de la consulta a parlar. Berga vol, sense trigar, Catalunya independent. És l'hora d'anar acabant, fent via cap al portal, però abans desitjant a tots un bon Nadal.